Hola, bon dia. Sabeu que he estat somiant? Voleu que us ho expliqui? He somiat amb la llegenda de Sant Jordi, però era una mica diferent. Escoltem. Vet aquí una vegada a un poble no molt llunyà que es diu Montblanc. Pinxo, desperta, que estarà a punt de venir els reis. Pinxo, desperta! Ah! Quin ensurt! Panxo, què passa? És una sorpresa per els reis. Què hi ha de nou avui? Ha passat alguna cosa al regne? No, majestat, tot està tranquil. Sí, majestat, el terrible feroç drac segueix dormint a la seva cova. Doncs, què ens voleu dir? Esteu molt guapes. Esteu precioses Esteu radiants. i vostè, senyor rei, és el més simpàtic, fort i elegant de tot el regne. Ai, que contenta que estic. Papa, mama, que puc anar a jugar amb les meves cosines? Tinc 3 cosines i us diré un secret. Són una mica pesades perquè cada vegada que senten una paraula es posen a cantar. Va, papa, mama, que puc anar? Sí, filleta meva, ves i passa-t'ho molt bé. Flor, coliflor, carxofa... Bon dia, cosines. Bon dia! Bon dia! Ningú a la manat no fa bon dia. El sol desperta avui venim soler, il·lumina les cares, però l'espectacle de la gent. Uf, ja comencem. Vinga, anem al jardí, que ja ha sortit el sol. Sol, sol, solet, vine a veure, sol, solet, vine a veure que tinc fred. Si tens fred, posa la capa, si tens fred, posa la capa i el barret. El pobre sol solet no té capa, el pobre sol solet no té capa ni barret. I truca, què passa? Rei i reina, perquè l'aigua és blanca. Apa, nen, que l'aigua no és blanca, és transparent. Sí, però és que avui era blanca. Rei i reina, perquè el cel és verd. Apa, nena, que el cel no és verd, és blau. Rei, reina,
A veure, a l'aigua és blanca, el cel és verd i les vaques volen. No rima, però al costat de la cova hi ha un fum verd que no deixa respirar. Vinga, doncs, aneu a investigar. I sobretot, no beveu aigua del riu, que l'aigua està contaminada. Vinga a investigar! Ai, quin mal la panxa! Hem begut aigua del riu. Era tota blanca. No sé si estic mort o viu. Ja us hem dit que no bevéssiu. Ara què fareu, xiplets? Potser que és bo que vomitéssiu cap avall i amunt els peus. Quina idea més bona, que per avall amunt els peus. Vinga, ajudeu-me. Ui, ara em fa mal el cap i la panxa. Ai, la meva panxa. Ai, la meva panxeta. Vinga, marxeu que us veig un metge. Ai, quin mal panxa. Ai, quin mal la panxa. Pare, mare, hem vist un drac. Un drac. Drac, drac, drac. Pani-pipa, pani-pipa. Drac, drac, drac. Pani-pipa, drac, drac, drac. Calleu! Pare, mare, el drac té ales enormes, treu foc per la boca i té una cua gegant. I no para de cridar que té molta gana i vol menjar. Una cua gegant. El gegant del pi. Ara balla, gegant del pi. Ara balla, pel camí. Atenció, atenció, tots els cavallers que marxin a matar el drac. Demà vull el seu cap. Jo mataré el drac! Aquesta nena està és molt important que faci això. Surt, drac dolent! Vinc a matar-te! Tu? Jo mataré el drac. Tu?
I sabeu què va passar? Com els cavallers no van poder matar el drac cada dia es menjava el ramat. I va arribar un moment on ja no quedava ramat. Cap xai, cap gallina, cap porquer. Així que el rei va fer cridar a les bruixes més dolentes de tot el regne per acabar amb el drac. Ara sí que no. Dracs a mi? Cridaré els homes més malvats, dolents i horribles del planeta i aquest drac morirà. Ui, hola, quins nens i nenes més lletjos que hi ha a aquest poble. Em fa mal els ulls i tots a veure-us. Em posaré ulleres per veure's millor. Ara sí que us veig bé! Nois, noies, guapos, que m'ajudeu a matar el drac? M'heu d'ajudar. Aquí teniu unes cosetes i quan les digui ràpidament les haureu de tirar a l'olla i després us haureu d'agafar de les mans i dir l'encanteri. Patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. Vinga, tots, repetiu amb nosaltres. Patim, Patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. Moc de troll, insecte, Una morilla. i ara l'encanteri. Patim, patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. Hola! Sabeu qui sóc? Sóc el Gargamel. Mireu, mireu. Com ja he atrapat a tots els barrufets, ara atraparé el drac. Vull una fera verda per la meva col·lecció. Vinga, drac malvat, he vingut a per tu. Surt, covard. Gargamel, però si tu només caces barrufets petitets, vinga, marxa o et menjaré. Igualment que siguis gran, t'atraparé. Ui, ets massa gran per mi. Tornaré al país dels barrufets, a veure si trobo algun més.
sap més que barrufar. Em voleu tornar a ajudar? A veure qui sortirà. Patim, patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. Sabeu qui sóc? Voleu que mati el drac? Això està fet. No hi ha monstre marí que resisti a la meva espasa. Drac Jet, surt! Drac terrible, vine'm a veure, vine'm a veure. Hola, que em cridaves? Ui, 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 que gran. Ui, ui, ui. Sí, vinc a matar-te. Ai, el meu culet, que em cremo! Drac 2, supermalvats 0. Vaya pirata que Jack Sparrow, saps que gasinat, em voleu tornar a ajudar? Vinga, tots, repetiu amb nosaltres. Patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. A veure qui sortirà. Se vull filmar un Drac-Ferotge, surt! No hi ha qui pugui amb mi. Mira, tinc una carta per tu. Mira què faig amb la teva carta.
tens el cabell verd. Ai, ai, no em toquin els cabells, ja marxo, ja marxo! Drac, 3. Supermalvats, 0. El Bernat. Ui, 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 això es comença a complicar. Ni el malvat joc era pogut amb el drac. Nens, nenes, em voleu de forçar més. Em voleu tornar a ajudar? Vinga, tots, repetiu amb nosaltres. A veure qui sortirà. Ara sortirà. Qui és ara? Ui, si aquest ve d'una altra galàxia! Ha, ha, ha. Escúchame atentamente. Yo soy tu padre. Aquesta sí que és bona! Tu el meu pare? Però si ets negre! I jo verd! I tu no tens cua! Ni treus foc! Vinga! No siguis ridícul i marxa! Tú has volgut. Vinga! Marxa! Que encara m'indigestaràs si et menjo! Drac! 4! Supermalvats, 0!
Surt drac, nyi, comença a comptar. 1, 2, vine drac. 3, 4, moriràs. 5, 6, vine drac. 7, 8, moriràs. 9, 10, et penso matar. Soc Freddy Krueger, prepara't a viure un mal son. Vinc a matar-te. Ocupat aquí. Càmera, Ai, no puc reclamar. 1, 2, me'n vaig a casa. 3, 4, m'ha cremat la mà. 5, 6, marxa d'aquí. 7, 8, deixa'm dormir. Drac, 5, supermalvat, 0. Vinga! Tots repetiu amb nosaltres. Patim, patam, patum, del llibre sortiràs i el drac mataràs. A veure qui sortirà. I qui m'ho impedirà? Tu? Però no t'has mirat al mirall? Ets petit, esquifit, tens una cua ridícula i ets vermell, com un pebrot. I què vens? Amb una forquilla a matar-me? Jo seré petit i escanyarut, però tu no ets més que un llargandaix gras i llarg. Ara sí que m'has fet enfadar! Ui, m'ha tret el trident. Ara no pren, ara no. Drac? 6! Malvat?
pis al cap i donar-li al drac per berenar. No, pares, no siguem dolents. Ells ho han intentat. Crec que estem una mica nerviosos. Espereu, pare, proposo una cosa. Per què no fem una festa i així més tranquils sense por que fem el malvat drac? Una festa. Que no pare la fiesta, no te pare. Que no pare la fiesta, no te pare. Estic d'acord, filleta meva, que comenci la festa! Majestats, tinc una idea. Fem un sorteig i a qui li toqui s'haurà d'anar a la cova del drac. Sí que és bona idea, sí. Així el drac només es menjarà una persona cada dia. I així, mentrestant, podem mirar com matar-lo. Em sembla bé, carinyet, dins d'aquesta bossa hi ha tots els noms de tots els habitants de tot el poble. Trec un paperet, estimat meu? Sí, endavant. S'ha saltat 3 vegades. Princesa, la meva filleta, no, ai, ai, ai. Ai, Dios.
Ai, quina por que tinc. Em tremolen les cames i tot. Però seré valenta. Drac dolent, sóc el teu menjar. I a mi em menjaràs, però a ningú més et podràs menjar. Et queda clar? Quina delícia de princeseta. D'acord, només et menjaré tu. Prepara't per estar a la meva panxa. Però primer hauràs d'atrapar-me. Quieta, dolent, que la princesa vinga a salvar. Si vols menjar, la meva espasa te'n passaràs. Ara sí que m'has fet enfadar. Tu pots repensar i vegetarià et pots tornar. Vegetarià? Ja està més que pensat. A tu em vaig a menjar i a la princeseta de postre. Ai, Sant Jordi, sé que em faries molt feliç, però has d'anar a viure moltes aventures, i jo no sóc gens aventurera. Però gràcies per la rosa, és maquíssima. Princesa, gràcies per deixar-me anar. Jo de veritat no em volia casar. Té, Sant Jordi. Aquest llibre el mostra de la meva amistat. Mai t'oblidaré. Cada dia una miqueta i gaudiu de moltes aventures com aquesta. I sobretot, recordeu que cada 23 d'abril la llegenda es torna a fer realitat i tots els homes i dones, nens i nenes, regalen roses i llibres als seus estimats. Feliç Sant Jordi! Gràcies! Ho han fet molt bé!